Gruixos de fins a 60 centímetres a l'interior del Baix Camp i el Priorat. La nevada d'aquest cap de setmana ha obligat a tancar 40 escoles i, tot i que es dona l'episodi per finalitzat, es demana precaució. Aquelles escoles que han pogut obrir ho han fet amb normalitat després de les vacances de Nadal, amb tot disparitat d'opinions entre els pares que es miren de reull l'increment de dades dels darrers dies. Després d'anys d'obres, finalment l'antic hospital ha reobert portes, reconvertit ara com el nou centre mèdic i quirúrgic de Reus. De moment comença amb l'activitat de consultes externes i més endavant s'incorporaran les urgències. I el Deportiu Miró cau contra l'Liceo per 1-3, domini dels gallecs durant bona part del partit que fa que els de Roja, dels de Jordi García, quedin a 11 punts de l'Liceo i caiguin a la quarta posició de l'Hockey Lliga. Benvinguts al Notícies. Després de la tempesta queda la neu. El temporal Filomena ha afectat de ple aquest cap de setmana bona part de les comarques de Tarragona, sobretot l'interior del Baix Camp i especialment el Priorat i la Terra Alta. Amb nevades intenses, gruixos d'acumulació de neu que han superat en alguns casos els 60 centímetres, és el cas, per exemple, a Prades, però a bona part de les poblacions han superat els 50, és el cas, per exemple, de Falset. Diversos abonats també al Priorat han patit talls de llum durant poques hores, això sí, per culpa de la falta de subministrament elèctric. I aquest dilluns el transport escolar ha quedat suspès a la comarca i les escoles no han obert, la gran majoria d'elles, les de l'interior del Camp de Tarragona. També hi ha hagut, també s'ha esfondrat, la teulada del celler Vall-llac a Porrera, o també una sostre a la fàbrica de Falset, una fàbrica on es fan portes. La capital del Priorat, de fet, ha estat una de les més afectades pel temporal. La borrasca Filomena ha tocat de ple al Priorat. Pobles com Falset s'han despertat aquest dematí així. Neu de fins a 60 centímetres. Cotxes que s'intueixen sota la neu. I carreteres gelades. Aquestes, però, no han estat les úniques conseqüències de la borrasca en aquest municipi, perquè més d'un miler de veïns han patit un tall de subministrament elèctric que ha durat 15 hores. Una situació que el consistori ja treballa per evitar en futures ocasions. Fer previsions, estàvem tots previnguts amb el que venia el temporal, no amb aquests gruixos que ens han caigut, tant aquí al Priorat com a Terra Alta, però hauríem de tindre aquesta previsió de que més que res aquests talls de llum que creen tanta preocupació i angoixa i que poden derivar en alguna situació complicada, doncs no es tornin a repetir. Són talls de llum de 15 hores. Aquí ens va passar a la nit, però 15 hores doncs, és molt i també provoca situacions que ens hem de poder estalviar, perquè ja és prou complicat. Des del consistori demanen màxima precaució i evitar desplaçaments innecessaris, ja que les condicions actuals són molt complicades. Una petició a la qual també s'hi sumen les autoritats catalanes. De fet, la neu ha comportat que el sostre d'una nau de l'empresa Fermator de la capital del Priorat s'hagi enfonsat per complet. No s'ha hagut de lamentar cap ferit, però s'ha activat un pla d'inspecció dels edificis de la zona per prevenir altres enderrocaments pel pes del gel. Ara, els veïns afectats per les conseqüències d'aquesta borrasca esperen tornar a la normalitat el més aviat possible. A nosaltres ens ha tocat treballar una mica perquè, clar, cotxes que no arrencaven al cap de setmana, alguns clients que tenen màquines per netejar les carreteres, i bueno, avui pues, ja ho veus, netejant i començarem a treballar quan puguem. De moment, poca cosa. Només ens queda aguantar i, bueno, passar com puguem. Ja ha estat dos dies nevant molt i ara s'ha acumulat aquí la neu i bueno, fem pas perquè la gent pugui sortir i pugui moure's una miqueta. Vindrà la segona fase, que serà el fred, tot això es gelarà i continuarem uns dies tinguent algun problemilla. Doncs aquesta és la postal de Falset després del temporal Filomena. La neu ja acumulada després de que les màquines hagin començat a retirar la neu i el gel de les vies. Però tot això també ha comportat que les escoles hagin de romandre tancades. De moment no se sap quan podran tornar a obrir perquè volen assegurar-se de que la mobilitat sigui completament segura. I és que una imatge molt idíl·lica, però que evidentment comporta dificultats. Gràcies, Sònia Belmonte, des de Falset, una capital del Priorat colrada per la neu, però no és l'únic municipi afectat. Volem saludar a aquesta hora a l'alcaldessa de Prades, Lídia Vargas. Senyora Vargas, bona tarda i gràcies per atendre'ns. Hola, molt bona tarda. Gràcies a vosaltres.
Alcaldessa, Prades hi neva pràcticament cada any, però això d'aquest cap de setmana ha estat excepcional. Quin és ara mateix el panorama al municipi? Bé, és un panorama molt bonic, molt idíl·lic, no? Com dèieu abans a Falset, no? Però realment amb molts problemes, perquè tenim doncs, uns més gruixos de més de 60 centímetres de neu, la qual cosa dificulta doncs, molt la mobilitat per tot arreu. Fins a, ahir, pràcticament, fins ahir a les 10 o les 11 de la nit va estar nevant, vull dir que estan nevant més de 45 hores o 50 hores, no sé quantes hores nevant seguit, la qual cosa doncs, ha fet doncs, que hi hagi gruixos molt, molt importants. I la temperatura, que aquesta nit doncs, hem baixat a 6 sota 0, per tant, això agreuja les tasques de neteja de carrers. En aquest cas, la sal és imprescindible, primer per anar fent que la neu es vagi desfent, sobretot també per evitar gelades. El gel ara mateix és el gran problema. La manca de sal pot ser un problema afegit els propers dies? Sí, sí, sí. Nosaltres ara ens fa falta sal, ja l'hem gastat tota, perquè gairebé tota, i llavors doncs, ja hi hem fet crida a veure si algú ens pot portar sal, perquè nosaltres no la podem anar a buscar, perquè tenim tots les persones doncs, aquí treballant, doncs, els agosils i tots treballant aquí per fer neteja i necessitem sal. És realment un dels problemes que tenim ara actualment. Tema logístic, alcaldessa, no sé si també vostès s'han vist en algun moment afectats per algun tall de carretera important, han quedat aïllats algunes de les masies de la zona, si algú ha quedat sense llum al llarg del cap de setmana. El tema logístic, la gent com està a Prades? Bé, el tema logístic, doncs, com que ja estem molt acostumats doncs, amb les nevades, doncs més o menys ho hem anat portant bé. Nosaltres vam fer una crida des de l'Ajuntament que la gent no es desplacés si no era necessari i pel que fa doncs, a la gent, doncs, a la població més envellida, doncs nosaltres des d'aquí de l'Ajuntament doncs, ja fem les trucades pertinents cada dia doncs, per veure si necessiten alguna cosa. El mateix doncs, amb els que estan més aïllats, les persones que viuen en una casa doncs, al mig del bosc, doncs, se'ls ha anat trucant a veure si necessitaven alguna cosa, però se'ns fa difícil l'accés. Per tant, per sort, doncs això, com que ja ho van anunciar molt, la gent ja estava doncs, previnguda i que tenia la casa doncs, en condicions i amb suficient menjar, però tot i això, ara nosaltres tenim dificultats en arribar en aquests punts doncs, més llunyans. I sobretot avui, perquè com que clar, avui ha sigut el primer dia que no neva, la gent, doncs, que hi ha gent que s'han quedat i clar, ara tothom vol marxar. Llavors, a les portes dels gratxos estan col·lapsades de neu, vull dir, hem d'anar obrint pas i això ens suposa bé, feina, vull dir que anem fent sobre el que puguem, anem fent a mesura que podem, vull dir, hem incorporat pitufes, hem incorporat doncs, gent voluntària que ens està ajudant, però realment doncs, no donem l'abast, vull dir, cada estona ens estan trucant, és que jo vull marxar, és que jo tinc això, és que jo tinc allò. I per tant, gràcies a Déu, la llum doncs, no ens ha marxat, vull dir que això hem estat de sort, vull dir, hi ha hagut dos cables que han caigut, amb els arbres caiguts, han fet caure dos cables de Fecsa, de llum, però com que tenim també la sort que tenim els bombers aquí, doncs hem anat a fer doncs, un arreglo perquè pogués passar i hem avisat a Fecsa Endesa perquè ho arreglessin, però de subministrament elèctric no ens ha faltat. Prades és un d'aquells llocs on, quan hi neva, la gent del territori puja a veure com ha nevat. Enguany això ha agafat a mitja pandèmia, amb, evidentment, les restriccions de mobilitat evidents. Vostès han notat, però, un increment de gent que ha intentat pujar, evidentment, no sé si ho han aconseguit, gent que ha intentat pujar al llarg del cap de setmana? No, més que gent que hagin intentat pujar, són gent que ja tenien segona residència i s'han quedat aquí, que en comptes de marxar doncs, al 7 s'han quedat fins a ara, no? Algun o altre, algun cotxe, m'han dit que han trobat per la carretera desperdigats, però molt poquets. I això ens ha salvat perquè si no haguéssim quedat totalment col·lapsats per la neu com fa 4 anys que vam quedar aquí doncs, amb unes imatges que ja les tenim tots al cap. Alcaldessa de Prades, Lídia Vargas, moltíssimes gràcies per atendre l'antena de Canal Reus. Ànims i a veure si aquesta neu se'n va mica en mica i al llarg de la setmana. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Salut. Tot plegat encara continua, per bé que s'ha acabat el temporal, per bé que es demana precaució per part de les institucions, de les administracions, perquè hi ha afectacions encara en diversos punts del territori per culpa de la neu. Bàsicament són afectacions a carreteres, com dèiem, algunes d'elles han obligat fins i tot a suspendre aquest dilluns les escoles, el transport escolar no es podia garantir en determinats territoris i en molts d'aquests punts viaris és obligatori l'ús de cadenes. Anem a veure quines. Neus Bartola, des de les muntanyes de Prades.
Bona tarda, Marc. Les nevades d'aquest cap de setmana no només ens han deixat les imatges idíl·liques que ara veiem, sinó que aquest dilluns també ens hem trobat amb l'altra cara de la moneda, que són aquestes complicacions a les carreteres del conjunt de Catalunya. Si ens fixem aquí en el nostre territori, ara mateix veieu que nosaltres, per exemple, ens trobem aquí a l'entrada de l'Albiol, una de les carreteres que durant el llarg d'aquest cap de setmana s'ha vist afectat per aquest temporal de neu, però fa unes hores doncs, ja veiem com s'ha obert al trànsit. Aquesta, però, no ha estat l'única carretera que s'ha vist afectada pel fort temporal, sinó que també cal sumar-li 5 carreteres més. Estem parlant, per exemple, de la T-700 a Prades, de la T-710 al seu pas per Falset, la T-711 a Gratallops, la T-3225 a Cornudella del Montsant. I aquestes 4 carreteres no només són les que s'han vist afectades aquí al Baix Camp i al Priorat, sinó que també li hem de sumar 11 carreteres més on ara mateix és obligatori l'ús de cadenes. Estem parlant, entre altres, de la 701 al seu pas per Prades, així com la C-242 al Forja. No obstant, i com dèiem, més enllà de les complicacions que comporta la neu i el temporal, el que està clar és que ens trobem davant d'una nevada històrica i que, per tant, aquest cap de setmana molts afortunats han pogut gaudir d'aquesta temporal Filomena. I així s'ha viscut al Baix Camp i al Priorat. Primera nevada de l'any i acumulació de neu a diversos pobles del Baix Camp i el Priorat. Les muntanyes de Prades s'han emblanquinat i han atret alguns curiosos que s'hi han volgut acostar a tocar la neu. Fa 3 anys que va nevar al poble d'Alforja, no hi va haver aquest gruix de neu, però avui portem 2 dies esperant a veure si que hi ha aigua neu i veient doncs, que no arribava, avui hem decidit agafar un trosset de cotxe i venir doncs, a tocar neu i l'experiència doncs, de passar una miqueta de fred, que és molt agradable. Venim de l'Alforja, la carretera hasta aquí está bastante bien, pero una vez que intenta subir para arriba está ya un poquito acceso difícil. Estamos haciendo una guerra de bolas de nieve y está mucho frío y la tenemos que hacer así. Vengo de Reus con un grupo de 5 amigos y íbamos en moto de enduro y hoy vamos arriba a Puigcerver. Y están las condiciones del clima mucho frío y está complicado ir en moto hoy. Això sí, en plenes restriccions per la pandèmia i el confinament municipal vigent, no s'han produït grans aglomeracions de persones i tampoc incidències importants de vehicles atrapats a la neu. Tot i així, hi ha hagut diverses afectacions a les carreteres a causa del temporal Filomena. Al Baix Camp s'ha hagut de tallar el trànsit la carretera C-44 entre Vandellòs i Tivissa, mentre que en altres trams s'hi ha hagut de circular amb cadenes com a la T-704 entre Reus i Prades o a la T-702 entre Cornudella del Montsant i la Palma d'Ebre. També han patit talls les carreteres per anar a Porrera o a l'Albiol. Que bonica que és la neu i que fumut que és el fred. Evidentment, tot plegat ha vingut acompanyat de temperatures gèlides. El Sindicat d'Habitatge de Reus ha fet una crida ciutadana per recollir estufes, mantes o calefactors per a aquelles persones que més ho necessiten. En plena onada de fred, hi ha ciutadans que no tenen recursos per escalfar-se a casa seva i des del sindicat volen donar-los un cop de mà oferint-los roba d'abric o estufes que tenen altres persones però que no les estan ara mateix utilitzant. La recollida s'ha fet aquest diumenge, a la tarda, però tant les persones que vulguin fer alguna donació com les que en necessitin poden posar-se en contacte amb el Sindicat de l'Habitatge o a través també de les xarxes socials. No totes les escoles han pogut obrir, però aquest dilluns s'han reprès les classes després de les festes de Nadal. Tot això dies després que els experts demanessin al govern català d'endarrerir la tornada a l'escola davant de l'increment de casos de Covid, de la ja anomenada tercera onada. Malgrat tot, les opinions dels pares són diverses. Com si fos setembre, però molt més abrigats, els nens i nenes s'han retrobat amb els seus companys després d'un breu període de vacances. I és que aquest dilluns 11 de gener arrenca un segon trimestre tan atípic com el primer, marcat per la pandèmia. La mascareta, el gel hidroalcohòlic i el protocol d'entrada i sortida de l'escola s'han mantingut com fins ara. Evidentment van començar amb una mica de pors al començament, però la veritat és que tant els nens com les famílies doncs les normes noves no, les van agafar molt bé, els nens millor que nosaltres inclús, i doncs al final vam tenir 6 grups confinats en diferents èpoques
i la resta de grups han pogut estar fent classe normalment des d'aquí. Sí que també hi ha hagut algun confinament d'algun alumne, d'alguna aula, perquè havia estat en contacte amb positius, però la veritat és que doncs, molt bé. La tornada a l'escola ha estat envoltada de polèmica fins a l'últim moment. Després de les festes nadalenques, els casos de coronavirus no han parat de créixer. Davant la previsió que les dades epidemiològiques empitjorin i l'aparició d'una nova variant del virus que ja ha arribat a Catalunya, els experts no veuen amb bons ulls tornar a l'escola tan aviat. Els pares, però, tenen opinions de tota classe. Jo sóc de les que opino que hauríem d'haver fet 15 dies després de Reis, doncs que ja que ens hem de reservar una miqueta i hem de fer la seguretat, ara ja no ens corria de 4 dies més, però bueno, intentarem fer-ho tot el millor possible, com sempre, a l'escola no hem fallat mai. Jo crec que el que hem de fer és el que s'està fent, que és tornar, i en pic, en base a la situació, en base a el que ens trobem ara, després de les festes, que és, no es pot predir, llavors prendre una decisió, però tornar jo crec que és una bona decisió. Me han confinado antes en noviembre, me lo paso 15 días en mi casa, y pasa todo normal, por eso digo, si no pasa nada, si lo abren ahora, no pasa nada. En aquest sentit, el Departament d'Ensenyament farà cribratges massius a tots els professionals dels centres educatius a partir d'aquest dilluns i fins al dia 29 de gener, a través de kits d'automostra. Primer dia d'escola, a les aules, primer dia també a l'antic Hospital Sant Joan de Reus. El trasllat del CMQ ja és una realitat. Avui s'han posat en marxa la primera i la segona planta després de molts anys d'obres. Aquest és el primer pas per abandonar d'aquí encara molt de temps les instal·lacions del carrer Gaudí. Les sales d'espera s'han començat a omplir a l'antic Hospital de Reus, on des d'aquest dilluns s'ha activat el CMQ. El trasllat del centre mèdic quirúrgic ja és una realitat que representa un nou capítol a la capital del Baix Camp, després de molts anys de complicacions econòmiques i esperes, algunes provocades fins i tot per la pandèmia del coronavirus. La gestió municipal per part del consistori del CMQ era un pilar a tenir en compte en el traspàs de l'Hospital Sant Joan. Des de la Regidoria de Salut apunten que l'equipament està quasi tot enllestit. A l'edifici ja està enllestit, falta alguna cosa d'equipament, però és mínima, i en aquest sentit el que estava projectat, que era aquest edifici, que eren les antigues consultes externes de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, que és el que ens hem quedat, i les futures ampliacions doncs, aniran anant ocupant altres espais de lo que era l'antic Hospital Universitari Sant Joan de Reus. De moment, però, no s'ha concretat quan arribaran aquestes ampliacions, així com tampoc s'ha ampliat la plantilla, tot i que no es descarta fer-ho a llarg termini si l'activitat del centre s'incrementa. En total, s'han destinat més de 2 milions d'euros per preparar l'equipament de l'antic hospital. D'altra banda, seguirà operatiu l'equipament del carrer Gaudí, on principalment s'hi destina l'activitat quirúrgica. Petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb hoquei i amb teatre. Fins ara. Obrim plana esportiva aquest dilluns que no s'ha pogut repetir la gesta de la Supercopa. I és que el Deportiu Miró ha caigut per 1-3 contra el líder, el Deportivo Liceo, en un partit, això sí, clau perquè els ganxets es reenganxessin per la lluita a l'Hockey Lliga. Amb aquesta derrota, els de Jordi García se situen a 11 punts dels gallecs que continuen imbatuts a la competició domèstica i ja són quarts a la classificació. Una setmana després del duel entre el Reus Deportiu Miró i el Deportivo Liceo de la Supercopa d'Espanya, reusencs i gallecs es van enfrontar en un duel clau pel desenllaç de l'Hockey Lliga. Els dos equips eren conscients del que estava en joc, reenganxar-se a la Lliga per part local i descartar pràcticament un rival per la lluita pel títol pel conjunt visitant. La primera part va ser igualada, digna d'un duel entre dos grans de l'hoquei patins. Una bola al pal de Felipe Castro va ser l'acció més clara de la primera part pel Reus. En canvi, un Liceo ferit després de la derrota contra els de Jordi García a la Supercopa va generar ocasions de gol més clares. Al minut 18, Jordi Adroer, en una jugada individual, va situar el primer gol dels gallecs en l'electrònic del Palau d'Esports, obligant els reusencs a donar una passada endavant en atac. I així va ser. Joan Salvat va superar Carles Grau, però el gol va ser anul·lat, sense protestes per part local. El Reus va insistir en la cerca de l'empat, que no va arribar. Amb el 0-1 es va arribar a la mitja part. No podia començar pitjor la represa, ja que l'ex rojinegre César Carballeira va marcar el 0-2 pels gallecs. El jugador visitant va aprofitar un refús de Càndid Ballart per augmentar les distàncies en el marcador. Minuts després, una jugada enrevessada va acabar amb gol de Jordi Adroer, que no va malgastar una bola morta a l'interior de l'àrea de Ballart.
Després del tercer gol visitant, el Reus va reaccionar. La defensa en romba, plantejada per Jordi García, va tenir el seu efecte, perquè després d'una bona acció defensiva del Reus, un contraatac dirigit per Àlex Rodríguez va acabar amb la bola al fons de la porteria de Carles Grau, insuperable fins al moment. Amb el gol ganxet van arribar els dubtes al Liceo, però els gallecs van aguantar el resultat fins al final. Els hem donat opcions amb ells d'arribar, ens ha creat una miqueta de nerviosisme i s'han adelantat al marcador, no? També és cert que després ens hem assentat una miqueta més, jo crec que hem tingut opcions de poder empatar, però bueno, ens feia il·lusió guanyar aquí a casa per reenganxar-nos i agrupar-ho tot, però avui jo crec que ells han vingut molt forts i nosaltres ens ha faltat un pèl de, sobretot de sortir al principi i d'encert de cara a porteria. Amb aquesta derrota, el Reus Deportiu Miró perd moltes opcions per guanyar l'hoquei Lliga i de retruc cau fins a la quarta plaça de la classificació. El pròxim partit dels de Jordi García serà contra el Vendrell el dimarts 19 de gener. Recte final d'aquest informatiu amb la cultura, amb un gest, amb una expressió o amb una imatge que poden voler dir molt més que no pas un grapat de paraules. Aquesta és la màxima, de fet, de la companyia Clownic, que ha portat a l'escenari de l'Obra Viúm el seu espectacle Hotel Christmas en homenatge al tricicle. Humor i rialles han omplert el teatre que ha fet pràcticament ple en les tres funcions que hi ha representat aquest cap de setmana. Darrere el taulell de recepció de l'Hotel Christmas poden passar moltes coses i en passen. Així ho demostra en clau d'humor la companyia Clownic, que ha ideat l'espectacle que precisament porta aquest nom, Hotel Christmas. El muntatge és un homenatge al tricicle, creadors de la companyia Clownic, i s'inspira en la sèrie Tres Estrelles i també la pel·lícula Palace, que van tenir gran repercussió a finals dels anys 80 i principis dels 90. Diversió, rialles i entreteniment estan assegurats en aquesta comèdia d'humor sense paraules. Vaig llegir que aquesta companyia va ser creada pel tricicle i el tricicle ens agrada molt, i llavors vam veure que era una oportunitat, per, ja que visquem aquí a Reus, doncs veure aquesta obra, que també tenia molt bona pinta perquè m'agraden molt les obres de teatre així ambientades en el Nadal. Jo no sabia que venia, ha sigut sorpresa i que m'ha agradat molt perquè m'agrada el teatre i com que és de riure també m'agrada molt. Les esbojarrades escenes còmiques de Clownic s'han pogut veure aquest cap de setmana al Bravium Teatre en tres sessions i totes han estat un gran èxit de públic. El confinament local, doncs, a nosaltres, en principi, la veritat, no ens ha afectat gens, perquè doncs, aquesta obra que la companyia Clowning va començar doncs, a representar ahir divendres, vam tenir força gent, avui amb el temps que fa encara tenim més gent que ahir, i també hi ha moltes entrades venudes per demà. Vull dir que en principi la gent notem que té moltes ganes de teatre, té ganes de sortir, i repetim que la cultura és segura. La programació del Bravium continua el cap de setmana que ve amb l'espectacle Que Infierno de Cabaret, de Rubén Calvente. Nosaltres ho deixem aquí ara, previsió meteorològica. Nosaltres hi tornarem a les 8 amb l'actualització d'aquest posttemporal al Camp de Tarragona. Fins aleshores, bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. L'anticicló pren relleu a la borrasca que ens ha dut un temps mogut, a més d'entrar aquesta setmana la Setmana dels Barbuts. Tot i això, amb tranquil·litat sense ruixats, però amb un fred ben marcat intens. Demà dimarts tindrem una jornada molt similar a la d'avui, amb un cel un xic més assolellat i sense quasi intervals de núvols. Les temperatures es mantindran fredes, tant les màximes com les mínimes, però amb una tendència a anar pujant molt lentament, ambient de cru hivern. El vent es mantindrà feble de component nord-oest, amb cops entre 10 i 20 km/h.